Tots com esteu? Una vegada més. Continuem amb el mode carrera. Hi ha hagut un problema, estava gravant i no sé, se m'ha parat la gravació de cop i anàvem al partit 1-1, però bé, no passa res tampoc. Havia fet massa, simplement acceptar una oferta i jugar res. 20 minuts aquest partit. Anàvem 0-1, havíem marcat nosaltres el primer i ens han empatat a Wood, al davanter del Leicester. Però bé, no passa res. Ningú. Vamos. Hòstia. Vamos. Vamos. No hi ha ningú. No havia ningú. Sensacional, quebrando por izquierda y por derecha. Pero, fora. El balón sigue a Hòstia, juego. que bé. Bona parada. Bé, defensa. Passa-la abans. Passa-la. Este hombre no permite que el delantero la toque. Que siga el juego. Qué gran zaga, cómo lo Bé, está defensa. haciendo. Allà no. Va, no passa res. Gallagher. Ha recibido el portero del defensa. Estan atacant més ells, però és el normal. En aquest estadi, el Intercepta el pase. King Power Stadium, no sé si es deia així en aquell moment. Bé, mitja part, 1-1. Sí, es deia King Power. Ara portant la King Power a la samarreta, o sigui, crec que sí. Quieren cambiar para el segundo periodo. Igualdad terrible en este primer tiempo. Las mismas ocasiones de gol han tenido. Yo creo sinceramente. Però no sé què ha pitat. Què ha pitat? No sé què ha pitat, el tio aquest. Quiere probar fortuna. Va, corre. El problema és que no es desmarquen. No es desmarca ningú. Aquí no es desmarca ningú. No, això no és falta. És limpiar. Señores, eso Bé, es un pecho. Eso es un colchón. que bé. Que passi. No sé ningú. Esteve. Maravilla de pase largo. Eso va a puerta. No, m'estava pillant, havia de xutar. La robava. És que ens estem mereixent, no ens estem mereixent empatar. Però clar, és el Leicester, saps? Per tant, el més normal seria que perdéssim. Vamos, xuta! No, és Michael! No, qui parada! L'ha salvat, és Michael. Vamos. Sí, xuta! No, al palo! No lo ha logrado. Al palo! Advertida. Vaya pase más bueno. Vamos, Foley. Tiene que superar al guardameta. Tiene que buscar. ¿Al área? Complicado centro. ¡Vamos! Por fin, hombre. ¡Vamos! 1-2. ¡Qué bé! ¡Vámonos! Se'n va Vardy. Ahí entra Vardy. Abrir el librito de las estadísticas. Es el primer gol de la temporada. Bien. Sí. Aguantem. Podría haber estado más acertado. Creo que este cambio es lo Que que bé. necesitaba el equipo. Bona defensa. És molt complicat, la mobilitat és complicadíssima. Comparat amb el FC25, és horrorosa la mobilitat. Clar, fa uns anys aquest joc, també és normal, però... Va.
Per cert, aquest és el primer vídeo de l'any. ¿Tú crees que Bon lo any van a nou. poner, Paco? Una miqueta tard, però bé, bon any nou. Vamos? No! Mira, pero si parece esto un videojuego, si es de broma como chuta. Merda. Defensa. Va, Tate. Bé, Tate. Vamos. Ngu. Lo hicieron muy bien Ah, ahí. Qué gran defensa. merda. Vamos. Corre. No corre ningú. Deixa'ns sol. Bé, Abson. És esta. No és esta. Què li passa? Vamos. Bé, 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 bé. Els mantenim aquí. Pressió alta. Vamos. Xuta. Qué buena pinta. ¡Hala! ¡Qué horror! ¡Qué chute! ¡Qué horror, qué horror! Ningú, què has fet? Y al propio guardameta. Se van a jugar 2 minutos de tiempo añadido. 2 afegit. Que en realitat en són 3-4 reals. Merda. No. Será capaz. Bé, defensa. Corre, corre, Ngu. Vamos, Ngu. Corre. Corre. Regates, No corre. ¿cómo lo hará? Es lento. Foley. Arbipita. ¡Vamos! 3 punts. Vámonos. Victòria, que bé. Que bé. Que bé, Victòria, vamos. Que bé. Que bé, que bé, que bé, que bé. És un assai complicadíssim. Havíem de guanyar. Sí o sí. Bueno, no és que havíem de guanyar, sinó que era complicat guanyar. I mira, s'ha guanyat. Veient aquestes dues ofertes. Magrisa tampoc és titular, ho he vist, i no és titular. Joe Edwards. I jo crec que tampoc. És que als dos els hi demanaria més, perquè clar, em sembla realment poc. Envia. Amb el Doncaster, partit de Championship. Partit de Lliga. No, quan tenim FA. Encuentros... A veure. Amb el Bournemouth. A casa, bueno, vale. Però uau. Amb el Bournemouth. I a la... Aquesta seria Carabao Cup. Amb el MK, doncs, vale. Aquí som superiors. Aquí som 100% superiors. Vale. A la Lliga anem 19ens, amb un punt, amb 3 punts en 2 partits. Serem el Doncaster, que va més o menys igual que nosaltres. Simulem mirant i que passi el que hagi de passar. Si intervenir amb la X, vale. Targeta amarilla. Que ha marcat ells, no? Merda. Bueno, doncs entrem. Entrem. Va, hem de remuntar. És un gol. Abson. Bé, Abson. Cuidado, chaval, con esas entradas que unas veces salen bien, pero si salen mal, vas a la calle. Está claro que no tiene la cabeza Bé. solo para pensar. Corre. Tiene que superar al guardameta. Vengo. Chuta. Vamos. Toma ja. Que bé, Ngu. Molt bé. I una pregunta. No es pot simular fins al final. Simplement és abandonar. Una vegada que entres ja no pots sortir del partit a no ser que vulguis perdre 3-0. Bien sacada. Bé, Maiden. Corre.
Vaya bèstia. Termina la primera parte. Mitja part, va. 1-1, 1-1. Ja temps. A veure. Reanudar el partido. Temps, en 5 minuts ja els hem marcat un gol. A ver si el descanso les ha venido bien. Hi ha molt de temps. Defensa. Muchos mejores en el juego aéreo que él. Defensa. Es como Gary Cooper solo ante el Ve peligro. Webster. Y el balón se pierde por el lateral. La defensa se ha Bailing. mostrado muy hábil despejando. El Doncaster, aquest equip està ara mateix a quarta. Cómo domina el juego aéreo. Bueno, i el Yeovil, el nostre equip, està a cinquena. Això vaig agafar-lo perquè no tenia ni idea de que havia estat a Championship. Va, Maiden. Corre, Ngu. Corre. Dios de mi vida, pero esto que es un futbolista o es un mago. Ve, Ngu, corre. Corre, Ngu. Ese está. Ese está. Chuta. No. Mal passe. La defensa és que la tenim molt bé. Estem defensant molt bé, però, claro, és que a dalt... Capitat. Però més que a dalt... Fallem massa. No perquè l'Engu sigui dolent, sinó perquè... No sé, jo mateix no sé controlar encara. No moc bé els controls. Ui. Solo ante el portero. Gol. 2-1. 2-1. ¿Verdad que lo ha hecho bien? Este chico no se amilana, ¿eh? Cada vez És que quan falles... Passa això. Vengo. Xuta. No. Róbala. A ver cómo mete la pelota desde la banda. Defensa. Mira, per aquí. Vamos Reals. Controla la pelota. Rolls, o com es digui. Corre. Ese está. Frena. Cuélgala. Vamos. Ai, massa lluny. No té bona pinta, això. Uf. No té bona pinta. Es un crack. Bé, Webster. Mira. El árbitro se echa mano al bolsillo. Vamos a ver ahora lo que decide el comité de competición después de esa durísima entrada. Esto va de mal en peor, Manolo. Ui, m'acabo de lesionar un. No sé qui és, però m'acabo de lesionar. El entrenador ha tardado bastante en sustituirlo. Está lesionado, pues no puede seguir. Va. La verdad es que no sé si ha sido una cesión. És esta. És... No, cap enfora. Maiden, no. Ja està. El árbitro no detiene el juego. Ja està. Bé, Dawson. Una més, firmo l'empat. Crear ni una sola ocasión. Solo se va a añadir un minuto. Què li passes? Todo recupera la posición para su equipo. Bé, Quita de en medio el balón. Con esa entrada logró corre. salvar la situación magistralmente. Una més. Vamos. Sí, Foley. Xuto. Se n'anava fora, sort que l'ha tocat. Sort que l'ha tocat perquè se n'anava fora. Gol de la igualada definitiva. El árbitro no tardará en señalar el final Mira, del partido. suba. Saben, hasta Puja el porter. sube a rematar este Mira. haga lo que haga. Era molt bona. Era boníssima. No te creo. Ya está. Ay, derrota. Derrota, no. No, derrota. Ai, quina ràbia perquè les hem tingut. Bueno.
Bé, guardem partida i deixem el vídeo per aquí. Espero que us hagi agradat, doneu-li molt like, sisplau. No tinc suficients diners com per posar-li... A veure, és que no sé ni si pots fer un clausulazo de dins del joc, però bueno, mira. Ara Luce de Dublín, demano que pugi, també. 3 ofertes pel llaun. Aquesta és tentadora, Aquesta l'accepto. Els altres dos que pugin. El Jones aquest que tampoc juga. Més. Buah, és que aquesta... És que és el meu davanter suplent, no. És el davanter suplent, no. Enviaré. Bueno, partit amb el Charlton, ho deixem per aquí, espero que us hagi agradat, això que us deia, molt like per aquest equip. Aquest equip va de malament en pitjor. Però bé, espero que us hagi agradat i que vagi molt bé. Adeu.